Aquesta motxilla pesa, agafo aire, miro al mirall i deixo enrere la infantesa. Pots fotre el camp d'una vegada? Ayala, si no t'he dit res. És que no és que diguis o no diguis, és que sempre hi ets, giro el cap i ets tan conjunts i hi ets. I què vols que faci? Em deixis tranquil, que no veus que no puc viure? No em deixeu en pau, ni tu ni la mama, sempre a sobre meu. Ens preocupem per tu. Em sé espavilar sol. Alan, Què? la gorra no te la treus? Què vols, que em tregui la gorra? Molt bé, doncs me la trec. Contenta? Em vaig sense gorra. Joder. Bon dia. Marxo. Que no esmorzes? He quedat. Ah, sí? I amb qui has quedat? Apodera